Nosaltres el 2014 a la unitat de recerca vam formar aquest projecte de referent de recerca per potenciar la recerca dins de la nostra EDAP, de la Metropolitana Nord, i per millorar la qualitat de la recerca que estem fent. Els nostres objectius i funcions principals són promoure la investigació en els equips d'atenció primària, donar suport als professionals en l'inici i desenvolupament dels treballs, fer d'enllaç amb la unitat de suport a la recerca i els instituts d'investigació i fomentar la formació en recerca entre els professionals dels equips. Els referents tenen altres funcions, com fomentar la col·laboració investigadora entre els diferents equips professionals, informar sobre ajuts i convocatòries sobre recerca, tant internes com externes, aportar idees i suggeriments que potenciïn la recerca en el nostre territori i fer difusió dels projectes d'investigacions de l'EDAP i l'avanç dels seus resultats. Els referents de recerca són professionals d'una EDAP que comprèn tres SAPs, que és Barcelonès Nord i Maresme, el Vallès Occidental i el Vallès Oriental, i també representem les diferents professions: medicina, pediatria, infermeria, odontologia, ASIR i farmàcia. Som 15 professionals els que ens encarreguem de captar els diferents interessos en recerca, de canalitzar tota la informació per tal de facilitar una resposta ràpida i de fer un primer assessorament sobre qualsevol idea o projecte de recerca que pugui sortir entre els diferents professionals dels equips, siguin de l'estament que sigui, per posteriorment transformar tota aquesta idea en un protocol de recerca estructurat. Nosaltres ens reunim un cop al mes i cada reunió té tres blocs. El primer bloc, fem una activitat de formació per nosaltres mateixos. El segon bloc és una part en la que parlem d'informació sobre el que fem a cada una de les nostres zones, mirem si hi ha nous ajuts de formació, sobretot de recerca. I el tercer bloc ens reunim amb el tècnic de salut i parlem dels projectes específics de la nostra zona. Com a referent de recerca de l'ASIR, intento canalitzar les propostes de recerca que arriben dels companys en el que són les nostres línies d'investigació: la salut materno-infantil, la salut ginecològica, la promoció en la salut sexual i reproductiva dels joves, les ITS i les TIC. El fet de que siguem referents de diferents entitats fa que estigui més representada tota la població quan fem estudis de recerca conjunts, i és una bona iniciativa. Allà al Vallès Oriental tenim una altra distribució, cada equip té un referent de recerca i amb això fem una xarxa de referents. Ens reunim presencialment cada dos mesos i a més compartim les experiències i els dubtes també per correu electrònic. Si cal, ens reunim amb els investigadors per tal de treballar els seus projectes i tirar-los endavant. Nosaltres ens organitzem, ens hem dividit el territori del Vallès Occidental entre dues companyes i anem passant pels ambulatoris quan tenim capacitat i anem fent sessions de 2 a 3, i allà fem el contacte amb els companys. I si tenen algun dubte, nosaltres els hi donem suport a fer el protocol de recerca, ajudar-los amb cerques bibliogràfiques, i després els connectem amb la USR. És important que abans de començar a fer un projecte de recerca contacteu amb els vostres referents, que us ajudaran des d'un punt de vista metodològic i d'investigació, i també un punt de vista ètic, perquè recordeu que molts projectes han de passar pel Comitè d'Ètica d'Investigació de la Fundació Jordi Gol. Segons l'actual Pla de Salut de Catalunya, la recerca ha de ser indestriable de la pràctica assistencial, i els abordatges col·laboratius són fonamentals per tal de millorar-la i afavorir-ne la innovació i la seva incorporació. Entenem la recerca com a quelcom pràctic, no solament que ens aportarà coneixement científic, sinó que també millorarà la cura de les persones i enriquirà els professionals que realitzem els estudis.